Bé, si vos pareix, començam. Bé, com sempre, gràcies per venir a aquesta ràdio informativa. L'acompanya Amanda Fernández, directora general de Primera Infància, Atenció a la Diversitat de Comunitat Educativa. Innovació i Comunitat Educativa. Mai me'n recordo. Que era un pal llarg. Això és perquè ja tenc una edat, evidentment. I per parlar d'un tema per nosaltres important, no? Com vosaltres sabeu, un dels objectius clars de la Conselleria d'Educació era iniciar el curs i iniciar-ho les màximes condicions de seguretat sanitària per a l'alumnat, per al professorat i tot el personal i, per tant, indirectament per a totes les famílies. Jo crec que en aquest moment se pot fer una valoració, gairebé 2 mesos després d'haver començat, haver iniciat el curs, que l'escola s'està demostrant com un espai de resistència o d'un espai de control de tot el que és la pandèmia que en aquest moment ens assola a la societat, jo diria, mundial, no? I jo crec que per aquí, vull tornar a reiterar la gràcia, l'enhorabona a l'equip directius, a el que són el professorat, a l'alumnat i tot el personal dels centres per la bona feina que estan fent de cara que el protocol que se van aprovar i que s'ha aprovat juntament amb Salut, que van passar per mesa sectorial, no només s'estan aplicant, sinó s'estan aplicant de forma adequada. No? I jo crec que això és important. Les dades que cada setmana dona la portaveu del govern, Pilar Costa, reiteren que, evidentment, hi ha casos, però que els casos venen bàsicament de fora, que els centres no són un espai de contaminació, sinó són un espai de control d'aquesta pandèmia. Tot i així, jo vull reiterar 2 coses. Per una part, crec que hem de ser conscients que no podem baixar la guàrdia. És evident que el Covid està aquí, que evidentment els centres han de seguir fent aquesta feina de control, de prevenció, en fi, tot el que significa la seguretat sanitària. Però també crec que és important reiterar, perquè si no sí que tindrem problemes, que ha d'haver, i això crec que és un missatge que vull que vagi a les famílies i a tota la societat en general, a les entitats, ajuntaments, etc., de que hi ha d'haver una coherència entre el que se fa dins les escoles i el que se fa de fora. Si hi ha contradiccions entre les normes o protocols, en fi, aquesta necessitat de controlar la situació de la pandèmia que se fa dins l'escola no se correspon al que se fa de fora, és quan hi ha problemes. Per tant, jo vull reiterar la bona feina que se fa, dir als centres que han de continuar amb aquesta situació, perquè, evidentment, mentre no hi hagi una vacuna eficaç, mentre no hi hagi, en fi, un tractament eficaç, hem de saber conviure amb aquest virus que tenim, i que de qualsevol manera la societat ha de ser conscient de les famílies de que, en fi, han d'aplicar un protocol semblant, entre cometes, del que hi ha dins l'escola. Si no, tindrem problemes. I els problemes que tenim de casos venen de fora, fonamentalment. També vàrem dir que nosaltres, per tant, si el primer objectiu era la seguretat, és a dir, iniciar de forma segura, el segon objectiu, com ho vàrem plantejar, va ser analitzar la situació de la semipresencialitat. D'aquest tema avui no en parlarem. Ja farem un altre dia, una altra roda informativa per explicar les coses que fem amb aquesta semipresencialitat, bàsicament a ESO i a batxillerat. Però avui ens volem centrar en el que són els nens vulnerables. Vàrem posar de manifest que, evidentment, la situació de la pandèmia no havia d'afectar a nens amb més problemes, i que, per tant, nosaltres teníem clar que havíem de fer una feina seriosa, juntament amb els centres, per tal d'analitzar, per una part, quina és la situació que hi ha en els centres educatius amb els nens que tenen una dificultat concreta, en base a una qüestió prèvia que també vull dir. És evident que nosaltres, per començar el curs, vam fer més de 2.000 grups nous. Això va suposar que els centres educatius, alguns especialistes de música, d'educació física, de llengües estrangeres, de pedagogia terapèutica, d'audició i llenguatge, que són especialistes, varen agafar en alguns centres el paper de tutors de grups. Això, per tant, significava, evidentment, que algun professor, sobretot algun professorat de PT i ALs, deixaven de ser la seva feina d'atenció a la diversitat per centrar-se a ser de tutors d'aula. Tot i així, és evident que nosaltres també hem de tenir en compte que aquesta creació de grup de més de 2.000 grups també ha suposat una baixada de ràtios. I una baixada de ràtios en general, que oscil·la entre 15, 16, 17, de forma mitjana, també suposa una atenció més personal a tot l'alumnat. I un de l'alumnat que està dins les aules són els lots en dificultats. I, per tant, nosaltres pensam
que tot i que algunes hores d'especialista han baixat, els centres segueixen mantenint el servei d'orientació, el servei d'especialistes de la conselleria i totes les UBAI, que són equip també de suport a nens en dificultats. Però tot i així, teníem clar que no volíem que cap nen quedés despenjat d'aquesta situació i, per tant, d'intentar veure com podríem donar un suport a els centres educatius en general, donar suport a nens amb més dificultats, a nens neses, a nens que realment d'incorporació tardana, a nens amb unes seves condicions personals, etc. No? I també reforçar una mica la relació del centre amb la comunitat i amb les famílies. Aquest era una mica el nostre plantejament. És la nostra voluntat política. Des de l'Inspecció Educativa i de la Direcció General de Amanda Fernández s'han fet un treball conjunt de cara a veure què és el que podríem fer per tal de donar un suport suplementari a els infants que són més vulnerables i que tenen més dificultats. I això era l'eix d'aquesta roda de premsa. I per això també vull dir que és important posar de manifest que ens hem podem tenir uns recursos no només propis de la Conselleria d'Educació, sinó també del Ministeri d'Educació i Formació Professional dins de programes de cooperació territorial, que té una feina de cara a la inclusió educativa, que és el que nosaltres pretenem, l'inclusió educativa, que evidentment tingués un suport econòmic per posar en marxa aquests diferents programes. Després Amanda concretarà alguna de les realitats d'aquests programes, però hi ha distintes accions que estan plantejant. Primer tot, el que és el programa PAE, el programa d'acompanyament escolar, aquest programa de reforç educatiu, que comença a novembre fins al mes de maig, que va a primària i secundària i a públics i concertats. Per tant, després donar les dades en demanda, important, torno a repetir, públics i concertats, i torno a repetir-ho de concertats, perquè ningú ataca aquesta conselleria a l'escola concertada. I això ho reiteraré cada vegada que faci falta, perquè no hi ha pitjor cosa que se diguin coses que no responen a la veritat. Un segon element són aquest professorat que han de posar d'atenció a la diversitat, és a dir, posar PTs i ALs en els centres educatius de cara a reforçar aquells nens amb dificultats, de qualsevol manera. Després Amanda explicarà quant de professors posarem en els centres públics i concertats. Avui només donarem el de centres públics, però hi ha una quantitat de 300.000 euros també dedicat a els centres concertats, que és el que dona la Direcció General de Planificació, perquè el tema de concertat té una altra forma de donar aquest tipus de professorat en els centres. Però torno a repetir, públics i concertats. I, a més, a totes les illes. No a totes les illes tenen una resposta. Un altre programa fa referència a tot el que és la contratació de PTCCs. PTCCs és una figura on hi ha fonamentalment treballadors socials i educadors socials, que són aquelles figures que el que volen és treballar amb aquelles famílies a nivell comunitari per tal de que el problema sociofamiliar no tingui una repercussió negativa dins l'alumne quan és dins l'escola. Estem parlant de 25 PTCCs que poden donar, que s'han d'ajuntar en el 25 o 26 educadors socials que tenim a les Illes Balears en els centres de secundària. Però aquests PTCCs van també en els públics, en els concertats, a primària i a secundària. Per primera vegada, perquè els educadors socials que teníem només van a secundària i només van a els públics. Aquest també s'ajunta a professors a centres de secundària. I després, un altre nivell de feina fa referència a el que són dins els centres educatius per fer l'inici de curs van a fer plan de contingència. I aleshores, una línia d'ajut que també han posat en marxa fa referència a tot el que significa el tema de donar 15.000 euros, com a màxim, en aquells centres per fer aquelles accions que vagin a favor de nens vulnerables en necessitats o de reforçar aquelles coses que cada centre ha considerat, però sempre des del punt de vista de la inclusió educativa i d'atenció a nens amb dificultats. Per tant, amb aquestes propostes que nosaltres fem avui, que tenen que dir que han passat per mesa sectorial. Avui de matí hi havia una mesa sectorial on hi havia, com sempre, ha passat per aquesta mesa, perquè hi havia una per donar la informació necessària i l'altra perquè hi havia un augment de la quota dels centres, sobretot de professors d'atenció a la diversitat i el PTCCs, que són aquelles figures que realment suposen un increment de quota dels centres educatius. Per tant, jo crec que amb aquestes accions
Per una part, jo crec que la Conselleria d'Educació demostra el seu compromís de lo que vàrem dir al principi. Primer iniciem en seguretat, després miram quins problemes hi ha, i aquesta era una problemàtica que havia sorgit, i aquesta és la resposta que se dona en distintes línies d'acció que ens pareix que realment són importants de cara a reforçar la part inclusiva de l'escola, clau, intentar que uns nens, malgrat la pandèmia, no tinguin més dificultat de les que tenim en aquest moment, perquè també cal dir-ho, seria un absurd pensar que estem en un curs normal. Vull dir, moltes vegades no serà un curs normal, no és un curs normal. Vull dir, tenim l'escenari B i també vull dir en aquest sentit que l'escenari B seguirà tot el curs. Podem flexibilitzar algun tipus de situacions i això s'està treballant al respecte, però millorant les condicions de salut, etc de control sanitari, però l'escenari B serà el que realment primarà aquest curs. El curs 21-22 ja ho veurem. Nosaltres amb aquest tema no podem dir res perquè estem encara al mes de novembre, falta molt per arribar al mes de juny i hem de veure quina serà la situació de la pandèmia. Per tant, no serà un curs normal, però volen que sigui un curs menys normal possible amb més suport que mai. Jo vull recordar que hem posat més de 600 professors a pública i concertada, que hi ha més substitució que mai, que hi ha més recursos que mai des del punt de vista del suport i penso que això vol dir la voluntat política de la Conselleria de donar resposta a aquestes necessitats i, per altra banda, de ser coherents amb el que vàrem dir. Nosaltres vàrem tenir reunions amb associacions de famílies que, en fi, tenen nens amb dificultats, vàrem dir que faríem això. La setmana que ve hi haurà reunions amb aquestes associacions per tal de donar resposta a el que nosaltres ens van comprometre. Per tant, hi ha un compromís polític educatiu, però també un compromís amb aquestes associacions i famílies per tal d'intentar donar resposta a la seva necessitat. I ja donen la paraula a Amanda Fernández perquè concretar aquestes coses que he plantejat. Bon dia a totes i a tots. Ja si vos pareix bé, el que faré és el que ha comentat el conseller. De cada una d'aquestes accions vos donaré un parell de dades més concretes, ja que s'han resolt. Ja vos van presentar el que era el programa ProA Plus, que hi havia 3 línies, nosaltres aquí parlant de 4, i ho aniré explicant, però primer començaré per aquestes 3 que ja havíem parlat del ProA Plus. La primera és aquest pla d'acompanyament escolar. Si recordeu, el ProA Plus, amb aquest dobbers del Ministeri que ens dona, són 2 milions d'euros. Tenien 3 línies. La primera és el pla d'acompanyament escolar, però aquest ProA Plus anava destinat a centres, volem recordar, vulnerables, és a dir, amb uns criteris que és número de nens amb necessitats educatives, nivell sociofamiliar de famílies, índex d'abandonament escolar, índex d'absentisme, derivacions a fiscalia. En tot això se va fer uns barems per tenir baremats, valgui la redundància, als centres de les illes, no? Per tenir un estudi, una anàlisi fet. A partir d'aquí, en el pla d'acompanyament escolar, entenem que hi ha centres que potser no són d'aquests que estan com a més vulnerables, però sí que hi ha infants vulnerables a tots els centres. I com que el pla d'acompanyament escolar s'ha demostrat que funciona i en l'estiu va anar molt bé i per primera vegada també hi van entrar els concertats, trobaven que havien de donar una continuïtat. Per aquest motiu, d'aquests 2 milions d'euros de Madrid, 500.000 se donen per fer aquest acompanyament escolar en aquests centres vulnerables, però tota la resta que ens han sol·licitat s'han acceptat i se pagarà, la despesa va a compte és millor, quasi 400.000 euros més de pressupost CAI, pressupost nostre. Per facilitar als centres no haver de fer 2 convocatòries, ja els van dir que la sol·licitessin amb aquesta convocatòria i és el que han fet. Estem parlant que hi participaran 251 centres, 30 són concertats, 59 són IES, 159 CEIPs i 3 CEIP-IESO. Estem parlant que hi haurà uns 670 grups d'infants i joves que faran aquests grups d'acompanyament escolar. Recordeu que són grups d'entre 5 i 10 alumnes. És un reforç, però va un poc més enllà. És a dir, és un reforç que ho fan els mateixos professorat del centre. Això està bé perquè poden dur la dinàmica i, a més, coneixen els infants i també tracten moltes vegades el que són tècniques d'estudi, el que és també un treball emocional i d'empoderament dels infants, perquè molts d'aquests infants que són vulnerables tenen aquesta necessitat també. És una conversa parlant d'acompanyament i reforç escolar.
La segona línia, que nosaltres ja vam parlar que eren professionals d'àmbit social, en aquest cas són PTCCs, posam a disposició dels centres 25 PTCCs més, que aniran a 50 centres, és a dir, un PTCC comparteix 2 centres. I hi ha centres concertats de primari i de secundari. Sobretot per aquest tema més relacionat amb la part, com deia, social, la vulnerabilitat social, que a més tots sabem que se va incrementant el tema del confinament. No, de PTCCs poden ser educadors o treballadors socials. Els centres d'educació primària tenen PTCCs compartits entre diferents centres, normalment més de 2, estan en els equips d'orientació, en els EOEPs, i sí que atenen, però han reforçat aquesta figura. I en el cas de secundari no hi havia PTCCs, però sí que hi havia aquests 26 educadors socials, allò sí que són educadors socials, i hi afegim que d'aquests PTCCs també van a BCCs, a IES que no tenen els educadors socials i a públics de primària. La línia 3, que era la darrera, era una dotació en els centres perquè en el seu projecte educatiu de centre se poguessin adaptar al pla de contingència concret. I ells ens demanaven 2 Bs, ens presentaven un pressupost relacionats o bé en adaptació en quant a l'acompanyament i l'acollida dels alumnes, mesures que han hagut d'aplicar sanitàriament, ja vos va parar l'exemple perquè és un que està bastant sol·licitat, d'entrades i sortides dels centres, monitors que ens ajuden a fer aquestes entrades i sortides dels centres. En tema de competència digital, tots són contractes de servei, per tant, podria ser o bé formació per les famílies, perquè també n'han de menester en tema de competència digital, formació, actualització dels sistemes digitals, mai és per compra de material, tots són serveis. I després hi havia la darrera, que era, per una altra, també hi havia tallers de convivència, de tutories, o la darrera, que eren mesures inclusives. Això per si qualcú volia un suport en el centre més. Però després, això englobaria el total, eren 500.000 euros, hi ha 48 centres que rebran ajut econòmic, diferent de cada un, perquè m'hauran presentat pressupostos diferents, i després, des del Ministeri mateix, ens fan una aportació d'1 milió d'euros més en aquest inicial de 2 per també posar en els ProAPLUS. Ens van plantejar on hi havia més necessitat d'aquestes línies i després d'aquesta anàlisi que havien fet amb inspecció i les demandes de famílies, de centres, de necessitat de suport, van dir que el que podríem fer era aferrar-nos en aquesta línia 3 d'educació d'ESPECA, on parla de mesures inclusives, seria el 3E, diríem, de la convocatòria, donaríem nosaltres suport. És a dir, augmentaríem personal PT o AL a partir de l'anàlisi que havien fet des d'inspecció i el servei d'atenció a la diversitat. En aquest cas, pels públics, estaríem parlant a través de l'anàlisi que hem fet, que dotarem de 23 mestres de suport més, que se reparteixen, n'hi ha que són uns sencers per centre, n'hi ha d'altres que comparteixen, i estem parlant d'un reforç de 41 centres més. A part dels centres concertats, que el conseller ja us ha comentat, que se destinen d'aquest 1.300.000 euros, sempre solen fer una tercera part, un 70-30, perquè així estan distribuïts els infants, i també s'ha fet l'anàlisi d'aquests centres i se farà la contractació de més mestres per part de la direcció general que du tot el tema de concerts. I jo crec que aquestes són un bloc de mesures, com explicava el conseller, per poder ajudar en aquest moment tan difícil, que recordem, com també ha dit ell, que estem de pandèmia, que no és el curs que tots voldríem, que la inclusió va més enllà, no només de l'escola, sinó que crec que també és important aquest canvi de mirada per part de la societat, perquè dins l'inclusió hem d'incloure tots els professionals que estem parlant, però també famílies i alumnes dels centres, i que això és una ajuda més a poder, davant d'aquesta situació difícil, ajudar a infants que encara tenen més dificultats. Per tant, aquesta és a la vostra disposició per preguntes. En tot cas, jo abans de passar el torn de preguntes, jo voldria dir 2 coses més. Per una part, és evident, i això és important, que no hi ha hagut cap retallada, jo vull que quedi molt clar,
de cap professional d'atenció a la diversitat. És dir, no hi ha hagut cap retallada. Tot i que s'ha dit que s'ha retallat, no hi ha hagut retallada. Hi ha hagut més de 600 professors nous en el sistema educatiu de la Ribera. Hi ha hagut una reorganització. Però quan se diu que hi ha retallades no és exactament el que passa. El que ha passat, com deia abans, que personal d'atenció a la diversitat ha hagut de fer una feina de tutor, però amb manco alumnes que mai. I, per tant, això també és una feina personal. L'inclusió educativa també és que aquests nens estiguin inclosos dins les aules ordinàries. Per tant, crec que és important recalcar que no hi ha hagut cap tipus de retall, sinó tot el contrari, hi ha hagut més professorat que mai. I ara el que nosaltres fem, i això és la segona cosa, és reforçar les actuacions educatives amb aquests nens vulnerables. Aquesta és la qüestió. Debut en aquesta reorganització que hi ha hagut. Per tant, quan s'ha dit per part del sector social que en altres sectors educatius que diuen que retallades, jo crec que això no respon a la realitat. Crear 2.000 grups nous de grups dins les escoles públiques i concertades ha suposat, diguem, també que hi ha hagut una reorganització de docents, però els docents estan seguint fent feina, uns alumnes tenen l'atenció que sempre han tingut i ara la reforçam amb aquest nens vulnerable. Dic això perquè nosaltres, quan diuen que hi ha hagut retallades, crec que, ho he dit moltes vegades, des de l'any 2015 i ara hi ha més de 2.100 professors nous a les escoles de les Illes Balears. No hi ha hagut cada any que hi ha hagut cap tipus de retallada. Hi ha hagut una reorganització en funció de la pandèmia. Però com que som una conselleria que creu en la inclusió, que creu que han de fer una política d'equitat educativa, aquestes són mesures de reforç en aquests nens que són vulnerables. I ara? Jo tinc un dubte, perquè el dia 1 d'octubre vau presentar una roda de premsa molt semblant amb això, en què ja vau anunciar 3,2 milions d'euros, 1,2 per PAE i 2 milions pel PROA Plus i els 25 educadors socials. Llavors és avui que és 1 milió més, no són 4. 3 i poc ja s'havien anunciat fa un mes. És a dir, que ara el nou és 1 milió més. És 1 milió més? Ja se van anunciar. Sí, però no s'havien donat. La novetat és que és 1 milió més. Sí, però és 1 milió més bàsicament per aquell personal d'atenció a la diversitat que realment no existia. Una cosa és tenir la quantitat i és exactament com se fan, amb quins criteris, com se donen en els centres. Això no sabia. Nosaltres vam anunciar per dir, escolta, nosaltres no hem acabat. El curs ha començat, però tenim clar que no s'ha de problemes. Això és un primer element de voluntat i de recursos econòmics, però no teníem clar com ho distribuiríem. Ara tenim clar com s'ha distribuït. I aquest milió més del qual tu parlaves, ja parlant d'Amanda i parlat jo, és 1 milió més bàsicament per aquest personal d'atenció a la diversitat que ha dit de PTs i ALs. Això és el nou exactament. Però l'altre s'havia anunciat, però no s'havia concretat com se faria ni quin tipus de personal hi hauria. Perquè ara el PAE, ara és que ho sabem exactament en quins centres hi ha. El PTCC, ja sabem en quins centres hi ha. Aquell plan de contingència, ja sabem en quins centres hi ha. Aquest personal d'atenció a la diversitat que nou, ja sabem en quins centres van. Aquesta és la diferència, però ara el paquet és el que s'aplicarà ara de forma global. I aquest milió extra, que s'afegeix ara un mes després, és per a l'estudi que ha fet d'inspecció educativa i atenció a la diversitat. Per veure les mancances d'aquestes, no? Sí, però vull recordar que és un dobbers que existien, el programa existia, però no sabíem com s'havia d'operativitzar. És a dir, no estava operativitzat. Ara l'hem operativitzat d'acord amb un criteri que s'ha treballat a la Direcció General i nosaltres el que fem és dir, bueno, això està concretat així. I ara els centres sabem exactament quina serà la dotació de recursos econòmics de personal que tindran de cara a aquest curs 2021. Queda clar, més o menys. Sí. És a dir, que a part dels 25 educadors que ja se van anunciar, què és el que hi ha de més? A part dels 25 PTCCs, perquè 25 educadors ja els tenim. Recorden que això era un projecte d'inversió que fèiem en la Conselleria d'Afers Socials durant els anys anteriors, que va acabar i que l'ha assumit la Conselleria d'Educació Social perquè creiem, i a més ha funcionat molt bé en els centres. I tenim 26 educadors socials, 25 a 25 instituts, més un aquí que coordina. Això és a part. Després tenim 25 PTCCs, que PTCCs poden ser, com bé ens han demanat, educadors socials o treballadors, perquè ja tenim una llista d'interins aquí a la qual collirem perquè se puguin repartir, que analitzades les dades, que era el que comentava el conseller, aniran a 50 centres. Sabem que podrem atendre 50 centres més. Després tenim el PAE,
que ara sí ja sabem a quant de centre anirà destinat, hi ha bastanta diferència en els pilot i anys anteriors, perquè no hi havia concertades, perquè potser els centres no veien tanta necessitat com la realitat d'ara després del confinament, i després tenim la línia 3, que ja sabem a quant de centres, sabíem que hi havia 500.000 euros, però no sabíem a quant de centres podríem ajudar. I la part més novedosa, que és aquest milió d'euros, són 700.000 euros a pública, en la qual contractam 23 persones d'equip de suport, 21, concretament, 21 PTs i 2 ALs. I 300.000 euros que també seran per PT o AL a centres concertats. Aquestes encara, és a dir, és concreció de la primera part i la novetat d'aquest augment de personal de l'equip de suport. Perquè recordem, un poc el que deia el conseller, que quan se va fer la redistribució per grups i que és veritat que alguns dels centres van posar com a tutors a membres de l'equip de suport, que no són tots els centres, Inspecció sí que ja en aquell moment va demanar com a premissa que en el cas que s'hagués de posar un PT o una L fos a grups on hi havia un nen amb necessitats, perquè ja el coneixia i ja té més estratègies per atendre aquell infant. Jo crec que això és important remarcar-lo, perquè estem en ràtios més baixes i en el cas en què el PT o la L és tutor, se recomanava o se deia que havien de prioritzar que fossin tutors d'aquells grups on hi ha més necessitat, precisament perquè estiguin més ben atesos. Perquè recordeu que aquestes figures, que és una més de lo que deien que és el conglomerat per ser inclusió, perquè ATs segueixen anant en els centres, aficions segueixen anant en els centres, les UBAIs, els equips específics i tot el que és, sobretot, la figura de tutor, que per jo és bàsica, perquè és el que està les 25 hores de la setmana en l'infant, recordant que PTs i ALs, la seva feina, que és importantíssima, és entrar unes hores amb aquell alumnat per conèixer-lo i ajudar-lo, però sobretot té una feina molt important d'assessorament i d'ajuda en el tutor, que és el que passa més hores en l'infant. Per aquest motiu, com a criteri per donar aquests PTs i aquests ALs, hem mirat aquells centres on han hagut de destinar més part de l'equip de suport a fer tutor, perquè aquestes hores no només d'incidència insonint, sinó d'ajuda a tutors, s'havien vist mancades. Perquè, per una banda, l'atenció a l'alumnat realment ha millorat en el sentit de les ràtios de ballades i que el tutor pot estar més damunt aquell infant, però necessita de qualcú que el pugui ajudar a saber com atendre-lo. I en base a aquesta anàlisi és on ha arribat a poder dotar aquests PTs i ALs. I abans de la pregunta estrelles, quant de nens amb necessitats tenim a les Illes Balears repartits entre aquells 400 centres educatius? Ara no m'ho sé de memòria aquí, però vull dir, aquesta dada la podem donar perquè això més bé per GESTIP, està estipulat, però vull dir, no ho recordo, ja te'n recordes, Martí? No, ara no ho recordo. Pensa que és un número total de NESE, dins NESE hi ha diferents categories, vull dir... Quan donem el número total de PTs i ALs, doncs estaria bé tenir. Però això són PTs i ALs de més, perquè els PTs i ALs ja n'hi ha EAs que ja se donen dins quota, vull dir que se pot donar tot. I a més jo vull dir una cosa, al marge d'això, ja hi mirarem a veure si vos poden donar la dada, no és que la podem amagar. També NESE són figures que són mòbils, que no, pot haver una persona que un moment determinat, jo què sé, un nou vingut que un moment determinat comença a ser una persona, una alumna ordinària, m'explico. Així com són fixos, per entendre'ns, UNESs són més mòbils, en fi, per entendre'ns. Però jo, al marge del que deia Amanda, hi ha una cosa important, i és que els centres educatius han fet una feina excepcional sobre això. Nosaltres l'únic que fem és intentar, en els centres que no han pogut fer-ho d'una altra manera, per un tema personal, donar-los un suport. És a dir, nosaltres no és que partiguéssim de que ho hagin fet malament, sinó que han fet, d'acord amb les circumstàncies, aquell tipus d'organització que ells han pogut fer, però nosaltres pensam que qualsevol ajuda és poca i això és una ajuda més, però també cal dir que el pla d'acompanyament escolar també aniran a aquells nens vulnerables. És dir, que és tota una bateria de mesures per intentar que la inclusió i l'equitat i l'equilitat vagin junts, és dir, que el rendiment educatiu vagi en la bona línia. I, evidentment, aquesta està bé, però jo vull reconèixer d'entrada la feinada que han fet els centres de reorganitzar, perquè crear 2.000 grups
el temps que varen tenir és una feinada increïble, perquè no només és crear un grup, és un espai, és organitzador, en fi, és fer tot un muntatge pedagògic, només organitzatiu, que realment s'hi han deixat una mica la pell perquè això surti. Nosaltres l'únic que fem és valorar el que s'ha fet i donar un suport perquè les coses vagin una mica millor. No sé si teniu ja resposta per part de famílies de centres de si queden satisfets amb aquestes contractacions. Encara faltaria un poquet. La setmana que ve tindrem un reunió de les famílies, jo espero que sí. És evident que jo no vull respondre per les famílies perquè cadascú té la seva, en fi, la seva idiosincràsia, la seva problemàtica, però nosaltres pensam que, evidentment, amb aquesta resposta complim. Que educació i suficiència són dos conceptes contradictoris, sí, evidentment. És a dir, sempre podríem posar més, però jo crec que si posam un número de 200 nous que s'han fet, uns recursos que se posen per digitalització, els programes de formació, etc., l'esforç que s'està fent des de l'administració, però sobretot des de la comunitat educativa, és brutal. Ara, la resposta la tenen cada família, no podem xerrar per les famílies, lògicament. Però sí que hi ha una resposta de l'administració d'acord amb el que els vam dir. Qualque pregunta més? Vale. Hi ha una pregunta de la SEP. Abans ha mencionat la possibilitat de flexibilitzar algunes mesures en els centres. Ens podria donar algun detall? És a dir, nosaltres, quan parlant de mesures, en aquest moment hi ha una primera acció per part d'inspecció educativa que va des de la perspectiva metodològica. És a dir, que la semipresencialitat que tenim ara funcioni. Això és la primera cosa. I ara, en funció de la situació de la pandèmia i d'altres qüestions, mirem de veure com se pot flexibilitzar. Però això ja ho direm en un moment processal oportú. En aquest moment, nosaltres el que volem és que el que estigui organitzat i planificat se compleixi cada moment. I si un centre necessita metodològicament, tecnològicament, un suport, aquesta és una mica la idea que tenim. L'altre, hi ha una variable clau, que és la situació de la pandèmia. Si la situació de la pandèmia millora, evidentment això serà una variable que ens pot fer reflexionar per tal de veure si podem incrementar la presencialitat, bàsicament a segon de l'ESO i segon de batxillerat. Aquest és una mica l'objectiu, però no, en aquests moments hem de ser prudents. Fa un mes que han començat les classes, en aquest moment sabem que la pandèmia comença a estabilitzar-se més a les Illes Balears de forma general, però tenim zones amb problemes i també la situació de zones amb més incidència del virus, uns altres també serà una altra variable que utilitzen. Per tant, repetir, encara no poden donar una resposta. Bueno, voldria saber què és el que pensa la Conselleria damunt aquesta unitat sindical davant la nul·la negociació de la retribució dels docents, és a dir, que no s'ha actualitzat el 2% de la pujada dels sous dels docents. Bé, això, evidentment, nosaltres, això és una decisió de govern, evidentment. El govern en un moment determinat va dir que se deixen estabilitzats els sous de l'any passat, d'aquest any, de 2020. De 2021 no s'ha dit, de moment, no hi ha una pujada d'aquest 0,9% que va aprovar el govern d'Espanya i, en tot cas, això és el que de moment hi ha aprovat. No faré cap valoració d'aquesta qüestió, evidentment. Conseller, voldria saber si està preocupat per el que està sortint publicat de l'Institut d'Arxiduc de Salvador. Que no, per el que he llegit, no acabo d'entendre exactament si és una cosa que ve de fora i per què ha sorgit ara. No sé, pareix que hi ha un conflicte entre la direcció i tots els alumnes, o exalumnes fins i tot. No sé si Bé, no diré, m'alegra que em faci aquesta pregunta, però és evident que nosaltres, quan hi ha una problemàtica, la Conselleria d'Educació tot una respon. La Conselleria d'Educació mai està aturada. En primer lloc, ja vull posar en valor que la majoria de centres la convivència és bona. És dir, que de qualsevol manera, des de l'Institut de Convivència s'està fent una feina fantàstica des de fa molt d'anys, evidentment. Inclús en aquest centre, que va ser arrel d'un vídeo que va sortir, que d'aquest centre hi ha hagut en les xarxes socials, diguem, tota una explosió de crítiques o crítiques a algun d'aquests alumnes, en fi, no pot saber si tota la gent que deia coses són alumnes, exalumnes o no són res. És a dir, que tampoc les xarxes socials tenen el seu valor, però també, evidentment, i vosaltres que sou periodistes, teniu clar que les xarxes socials poden ser un element de fake news, de bues, o poden ser una realitat. Però, en tot cas, nosaltres, davant d'una realitat que hi ha evidències de qualque cosa passa, el que hem fet és que l'inspecció educativa farà una avaluació del centre, hi haurà dos inspectors, l'inspector actual més un altre,
I l'avaluació vol dir analitzar, fer entrevistes a tots els sectors educatius, l'equip directiu, el docent, les famílies i pares, analitzar el document pedagògic i altres tipus de documents que consideri oportú, i a partir d'aquesta avaluació, evidentment, s'aprendrà la decisió que s'hagin de prendre. Nosaltres, evidentment, sempre hi ha en fi, tothom és innocent menys se demostra la seva culpabilitat, evidentment. Nosaltres, en aquest sentit, no volem dir ni una cosa ni l'altra. Crec que és bo plantejar temes de forma professional. L'inspector és la seva feina. Obriran aquesta avaluació per tal de tenir totes aquelles evidències, aquelles dades que confirmin o no el que està dient. És a dir, és evident també, pel que nosaltres sabem, això hi ha coses de fa molt d'anys, és a dir, no és una cosa, diguem, d'ara, evidentment, i per tant nosaltres volem ser prudents, no volem prejutjar ningú. És un centre que també, evidentment, ha millorat el seu resultat, també és una altra cosa que també vull plantejar, i per tant nosaltres, mentre no hi hagi unes conclusions clares, evidentment l'únic que farem és esperar en aquesta avaluació que farà aquests dos inspectors. Però llavors diu que hi ha coses de fa anys. Llavors, si som conscients que hi ha alguna obert... Perquè són exalumnes. Perquè són exalumnes. És a dir, un pot escriure una cosa, però quina evidència tenim nosaltres de que això sigui veritat? Jo no qüestiono. Hi ha algun expedient obert d'inspecció? Jo sàpiga que no. Inspecció educativa mai ha inspeccionat aquell institut? No, perdona, hi ha un inspector de centre. És a dir, tots els centres tenen un inspector. I, evidentment, és un centre, com he dit abans, que jo m'acosti no tenim cap denúncia. Vale? Que jo m'acosti no tenim cap denúncia. Que ara se diu que hi haurà denúncia? Bé, ja ho veurem. No podem prejutjar res. L'únic que dic és que els centres sempre tenen un inspector. Hi ha una inspecció de cada centre i, a més, d'aquest centre han passat distints inspectors, lògicament, perquè els inspectors van canviant de centre per raons òbvies, evidentment, i en aquests moments hi haurà dos inspectors, l'inspector d'un centre més un altre, que faran aquesta avaluació. I vol dir entrevistar, qüestionar-hi, analitzar documents, i a partir d'aquí veurem quines conclusions treuen i si a partir d'aquí s'haurà de plantejar qualque decisió. Però nosaltres no podem prejutjar, tothom és innocent, nosaltres respectem les denúncies o el que diuen les xarxes, però nosaltres a la xarxa li han de donar el valor que té, no més, perquè les coses hi ha d'haver proves, perquè si no hi ha proves, però si hi ha proves, doncs s'haurà de prendre decisió, però el conseller davant d'aquesta qüestió té clar que ha d'actuar, i actua d'aquesta manera, el més professional i el més seriós possible, tenint en compte una mica el que està sortint. Nosaltres davant d'aquesta problemàtica no podem fer altra cosa que actuar, no podem quedar-nos les mans cruzades de manos, evidentment. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies.